La participació a les eleccions del 14 de febrer a Figueres ha estat baixa, només el 44,11%. D'un cens de 27.329, només van dipositar el seu vot 12.054 persones. La dada representa 30 punts menys que l'any 2017, quan la participació a Figueres va superar el 74%. La pluja i la pandèmia no van ser bons aliats d'aquesta jornada. Les 36 meses es van repartir en 10 col·legis electorals, alguns amb diferents urnes i d'altres, com aquest de Vilatenim, amb només una. Tots els espais amb circuit d'entrada i sortida i totes les mesures de seguretat. Mossos i Guàrdia Urbana ja han tingut presència tot el dia. La darrera franja horària, de 7 a 8 del vespre, amb els membres de les meses equipats amb EPIs, ha deixat els col·legis pràcticament buits de votants. L'hora reservada a les persones amb Covid o en quarantena ha estat testimonial. Només algun elector de darrera hora. Junts per Catalunya, amb 2.775 vots, ha estat el partit amb més suport a Figueres. L'han seguit Esquerra Republicana amb 2.385, el PSC amb 2.161, Vox amb 1.439 i la CUP amb 704. Per aquest mateix ordre han quedat aquests 5 partits a la comarca de l'Alt Empordà, on la participació ha estat del 52,21%.